Bon dia, soc l'Eloi Serra Fonoll i avui us ensenyaré el llapis de la Rosalia. Soc Rosalia. La Rosalia és una nena que ho fa tot amb 6 anys. Un dia se li va gastar la punta del llapis i el seu pare li va comprar un de nou. Va començar un dia escrivint, però aquell llapis era especial. Per exemple, la professora li deia: escriu, la rosa russa es mor de riure com fa de riure la rosa russa. I llavors ella va dir: què ha passat? He escrit la mar està plena d'estrelles. Si voleu saber el final, és molt emocional. Si voleu veure al llapis una frase escriurà i la Rosalia molt contenta estarà. Llegiu-vos-el!